Després del fracàs del cop d'estat del sud de Catalunya, que pretenia envair els països catalans, encara queden grups armats autoanomenats milícies surenyes, que tenen un punt de vista diferent de la situació sociopolítica actual. La Catalunya vella mentix. Els nascuts a la Catalunya nova estem patint una humiliació que està arribant a límits insostenibles. Que si parlem raro, que si som un abocador o que si follem entre cosins, i no negaré jo cap d'aquestes acusacions. Però que ho diguen entre boques de barcelonit, què és això? Res, segueix, tranquil·la. Que mos han estat oprimint durant anys? M'estàs ficant subtítols? No. Sí, no? No. Què passa, que no m'entens? Que m'has de ficar subtítols? Jo he estudiat a la Universitat de Barcelona. Sí. Sí, ho dius en plan llàstimeta, no ara? Que no, dona, que això són subtítols d'aquests per la gent sorda. Pau meva. En sèrio? Que sí, que avui en dia les teles ja van automatitzades amb audiodescripcions. A veure, parla. Pues mira, jo l'altre dia vaig agafar el tractor i vaig anar per les meves terres. A ningú no fiqueu subtítols? No, és que ella parla d'una manera més clara. Ah, jo no parlo bé català. Mira si parlo bé. Tinc tanta sang que a les 5 tinc son. I 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. I una gallina tica, xica, mica, cama curta i... Ah! La situació segueix sent insostenible i perillosa, com sempre, aquí, a les Terres Ermes del sud de Catalunya. Tocamaco! És a la merda, home! Tornem la connexió als estudis centrals. Com anem de gana? Vinga, fiquem-hi el pressa, que ens ho passarem bé. Vigila, que no se'n caigui. Visca la Catalunya nova. Visca! Tan. Qui sap on estarà?